no té nom. Açò era una xiqueta que no tenia nom i tot el món li deia no té nom. No té nom volia tindre un nom, però els noms que s'inventaven no li agradaven. Per favor, poseu-me un nom, Li deia la gent. No, perquè tu ja tens un nom. Et dius no té nom. Ella es va donar compte que tindre un nom és molt important, perquè si tens nom, tu saps qui eres i la gent et coneix. Caminant, va trobar un bitllet. Va anar a una botiga especial que tenia tots els noms del món. Com que hi havia tants noms, no sabia quin triar. I li va preguntar a la botiguera quin és el nom més bonic de tots. I la botiguera li va dir: el nom més bonic és el teu. i no té nom, es va quedar més tranquil·la perquè ja tenia nom i era únic. I conte contat, conte acabat.